Fins l'1 d'abril, a la Casa de la Cultura es pot visitar la doble exposició Vides refugiades. La mostra està formada per dues exposicions fotogràfiques que pretenen sensibilitzar la ciutadania sobre la problemàtica que viuen els refugiats en la recerca d'asil. La Plataforma per la Pau de Lloret està dedicant tot aquest mes al tema de les refugiades i ens van convidar, ens van demanar a veure si podíem presentar una exposició. Aleshores nosaltres ens va semblar que era una bona oportunitat per presentar, per intentar sensibilitzar i també per exposar un dels projectes que per nosaltres és un projecte important, que és els Rostres de la Mediterrània. La mostra està formada per 60 il·lustracions d'artistes gràfics de 15 països diferents que posen rostre a la situació del mar Mediterrani amb l'arribada dels refugiats. Alguns artistes ho fan des del drama, mentre que d'altres han traçat el rostre a partir de l'esperança. I el segon recull fotogràfic de l'exposició es titula Seguint els passos de Nazim de Lesbos a Berlín i es tracta d'un conjunt de 30 fotografies de la reportera Maro Kouri. I de fet el que va fer era el que ens diu aquest titular, d'anar acompanyant aquests refugiats en aquest viatge. De fet, Nazim és un noi que necessita una pròtesi, té una minusvalia, i veu la possibilitat d'arribar a Alemanya per intentar aconseguir una millora i també aconseguir que altres companys o altres persones que tenen problemàtiques semblants puguin també millorar en aquest aspecte. La inauguració de Vides refugiades ha comptat amb la presència de la fotògrafa grega, que ha fet una visita guiada per les seves fotografies als assistents. Mitja hora abans d'inaugurar l'exposició, la Plataforma per la Pau ha organitzat una concentració ciutadana a favor dels refugiats.